no ha hagut partit. Nosaltres hem fet una primera part desastrosa, amb molt poca intensitat i amb molt poca concentració, i a l'Estia Menorca doncs ha sigut molt superior a nosaltres en tots els aspectes del joc. A la segona ha semblat que ens posàvem una mica, però ja la diferència era tan gran que no ha hagut manera d'entrar dintre el partit. En tot cas, la sortida del vestidor del tercer quart, l'equip sí que els primers 4 minuts ha estat allà intentant entrar al partit, la diferència que era massa gran. Sí, jo crec que quan els hem volgut posar, doncs ells ja estaven... havia molta diferència, que eren 25 punts, hem baixat, em sembla, que a 18 o a 19, però a la que encadenaven dos accions bones ells, doncs tornaven a ampliar-se la diferència. Jo crec que este Menorca ha fet un gran partit i no cal treure mèrit a ells, no? Nosaltres no hem estat bé, però ells han estat molt compactes, i sobretot el que m'ha sorprès que han estat molt bé en tot, en rebot, amb intents molt intensos. Jo ara parlava amb el meu staff i el dubte meu és com m'ha pogut perdre 4 partits a l'Est. Bueno, suposo que no deuen jugar així, no han tingut sort de com han jugat. Jo crec, com es diria el futbol, a mi m'agrada molt el futbol, que hem pagat els platos rotos, no? Quan un equip gran perd dos partits que no toca i ve l'equip que acaba de pujar i ens han posat a lloc, doncs hem pagat una situació de... ells venien de derrota i s'ha notat i han sortit a morte. Vostè amb el Coet Blanc, que va viure aquí a Sant Lluís un poc d'inici d'aquest projecte, com el veu traslladat a aquest pavelló, i evidentment ja en un format diferent? Home, jo crec que, bueno, a mi m'agrada, bueno, ara estic una mica, després d'una pallissa així, no estic molt content, no? Però m'agrada venir aquest camp, ja vaig venir amb el Coll Blanc, quan jo entrenava a Coll Blanc, perquè es respira bàsquet, jo havia vingut a veure el Barça aquí amb el Menorca quan era CB, i jo crec que és un club i una illa que si fa les coses bé, i que bé que ara ho està tornant a fer bé, mereix estar molt més a dalt per club, per equip, per afició, perquè avui també hi havia molta gent per ser un dia laborable, i bé, enveja sana, no? De poder doncs estar en les instal·lacions, tot, no? Fins i tot la sala de premsa, tot és d'un altre nivell, no? Sembla que estiguin a... que l'estructura sigui d'un nivell més alt de la categoria que juguen. Sí, nosaltres vam fer, quan vam pujar, la idea nostra era premiar el bloc que va pujar Eva. Malauradament vam perdre dos o tres jugadors i volíem reforçar amb tres o quatre jugadors més que coneixessin la categoria, no? Perquè no passés el que ha passat avui, no? Avui realment nosaltres ara ens posem 6-5, la nostra fita és aconseguir la salvació com sigui. Quan sortim de Mollet som un equip més feble, realment, vull dir, a casa només hem perdut un partit a la pròrroga, som més durs a casa, i hem d'aconseguir millorar això. No pot ser que cada vegada que sortim fora ens consta la vida posar-les dintre el partit. També és un tema, potser amb la situació que no som tan professionals, no? Per exemple, tot l'equip, menys el Jason, ha treballat aquest matí. Hem agafat l'avió a les 5 del matí, a les 5 de la tarda per venir. O sigui, que no s'excusa, perquè realment avui, després d'aquest bany, sembla que no vull plorar, no? Però realment això també es nota. Tu tens, aquest matí estàs cada un fent el seu, no? Un és professor, l'altre té una empresa, l'altre... I de cop i volta has de canviar el xip, arribar aquí, intentar competir amb un equip que realment jo el veig molt potent. Vam veure el partit de Cornellà, i si ho sé no l'hauríem d'haver mirat, perquè potser algun jugador es creia que era el mateix equip que va jugar contra Cornellà, bueno, que el mateix equip era, però ha sigut molt diferent tot, almenys la sensació, o Cornellà, evidentment Cornellà ho va fer millor que nosaltres, és evident això. Us esperàveu que us costés tant?
Jo... Teníeu també com un equip amb experiència... Sí, no, ens ha sorprès que estiguessin tan ficats, la veritat. Sí que esperaven, com he dit abans, doncs plegar, saber que no seria un esti a especular, sinó que aniria a muerte. L'entrou va demostrar, perquè al minut 4 potser ha canviat a 3 jugadors. Cada errada era canvi. Jo faig això i dura el partit 7 hores avui. Amb un malament que hem jugat la primera part, encara estaríem jugant, si jo castigo per errada, no? Però ell, per exemple, això ha demostrat, jo li deia al meu ajudant, no? Dic, mira, si al minut 3 s'ha canviat 3 jugadors, per una acció, potser d'un rebot, una acció d'alguna, només, qualsevol cosa, era volia que estiguessin a muerte, clar, jo dic, avui costarà sang treure el partit, però clar, hem estat fora del partit justament, no hem tingut cap opció. M'agradaria explicar-vos una altra cosa, però no l'hem tingut. Vull dir, és la mateixa sensació que es va passar a Eivissa. A Eivissa també vam jugar, no es vam posar, igual es vam mirar el marcador i anàvem 15 baix, i avui encara més, encara, jo crec.